Aquest cap de setmana i la jornada d'avui dilluns ha vingut marcat en general pels núvols i també per les precipitacions. Precipitacions que s'han mantingut durant les passades hores arreu del país. Així començava el dia amb núvols abundants i també amb algunes precipitacions arreu del territori. De cara en aquesta seqüència imatges de radar podem veure com aquestes precipitacions entraven de mar cap a terra a molts indrets del país, han afectat preferentment a la zona de litoral prelitoral, la més extensió, i esperem que vagin a la baixa de cara a demà. Aquests són els registres més significatius des del passat dissabte, sobretot els més destacats a la zona del quadrat nord-est, litoral i prelitoral, on han superat els 100 litres per metre quadrat, i també puntualment a la zona del prelitoral sud s'han arribat a acumular fins a més de 200 litres per metre quadrat, com és el cas de Falset, a la comarca del Priorat. De cara a demà esperem que aquesta zona de baixes pressions que ens ha deixat aquestes precipitacions, veiem molt bé en les imatges de satèl·lit com té aquest gir ciclònic, tendeixi a desplaçar-se cap a l'est i per tant de cara a demà el temps tendiria a millorar, tot i que hem de parlar encara de núvols abundants. Demà al matí el cel es mantindrà molt ennuvolat, de matinada encara alguns ruixats dispersos que podran persistir fins a l'inici del matí a punts de l'extrem nord-est i a les comarques de l'extrem nord del territori. Demà a primera hora les temperatures seran semblants, la tramuntana bufarà reforçada a l'Empordà i el mestral a la zona de les Terres de l'Ebre, però sobretot més de cara a la tarda bufaran aquests vents una miqueta més marcats. A la tarda en conjunt els núvols es trencaran, les precipitacions desapareixeran, però encara persistiran aquests intervals de núvols alts i mitjans arreu del país. També persistiran les precipitacions al vessant nord del Pirineu amb una cota de neu que baixarà fins als 800 metres. Demà les temperatures podran pujar lleugerament al centre del dia i les mínimes s'enregistraran al final de la jornada i seran una mica més baixes. Demà també és de destacar la situació marítima que es mantindrà alterada a la meitat nord del litoral amb onades que podran superar els 2,5 metres. És per això que el Servei Meteorològic de Catalunya manté activat aquest avís de situació meteorològica de perill per de cara a demà i també per acumulació i intensitat de pluja a les comarques del quadrant nord-est durant la matinada. També el vent es mantindrà reforçat a cotes altes i mitjanes del Pirineu i Prepirineu de Lleida, amb cops molt forts de vent en aquest sector. I de cara als propers dies hem de parlar d'una situació de vent de component nord, hem de parlar, per tant, d'un descens de les temperatures i encara amb alguns ruixats a punts del terç nord del país, però amb tendència a millorar a la resta del territori. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.